Els intendents encaren amb alegria la jornada d'avui. Digues alguna cosa, Cirolla. Canyonero. Els pioners afronten la segona etapa que els durà puntils amb energia, per uns paisatges secs, xafogosos i amb poques ombres. És un dia on l'aigua escasseja, s'ha de ser prudent i no malgastar-la. La Clàudia Grifoll vetlla per la seguretat del grup i es queda a la retaguardia. Fem silenci, eh? Què tal, tant? Primeres mans! Ajuda't a passar, eh? Primeres de les que... Vinga, ajuda't aquí. Treballant-ho, va. Vale, ja està bé. Vale, Marcel, ara pujo per tu, vale? Ben equilibrat. Ajudeu-lo, va. Clàudia, bueno, però eres de les últimes de tot. O sigui, eres de les últimes la primera. L'etapa s'ha desenvolupat sense incidents. Ara toca descansar, perquè demà ens espera una de les jornades més dures. Arribar a Rubió. Però que aquí no punxa, tio. Nosaltres passàvem per no segat i llavors sí que tindran coses. Sí, però ara el faig molt cutre. Tothom en pals, tothom! Jo no. Vinga, 3 i acció. 3. Faig com si estigués molt cansada, vale? Vale. Anem a la Nacional, que creua bueno, una carretera que no sé ben bé quina és. Creuen i allà descansarem i dinarem. Estem molt cansats perquè... Montserrat observa amb enveja sana com els pioners hi passen de llarg i s'endinsen a la conca de Barberà. Amb un desnivell acumulat de 1.500 metres i una distància a recórrer de 30 quilòmetres, aquesta és una de les etapes més dures físicament. El paisatge és monòton i pesat, cosa que desgasta psicològicament els intrèpids pioners. Què crema, Quim? Va, equipo, que ja hi som! Hòstia, vaia pujada, nen! Va! Ai! Oh, merda, Javier! Estàs molt camí. puta! Ja em posaré. Com era, Marc? Com pot anar? Perquè com era, Marc? La geografia de la zona i l'assentament de Rubió a dalt d'un turó fan que es vegi des de molt lluny. Aquest fet provoca un sentiment de falsa proximitat que desmotiva els més febles. En altres paraules. Aquest poble és una merda. Està aquí al cantó i hem de caminar un munt per arribar. Ja hi som. I continua sent una merda poble, però després d'aquesta pujada però seria diferent. Laia, que ja em toca aquí arribes. Escolti! Hola! Tio! Voleu pal? Ai, sí, tu! Vinga, va, noia. Però, un moment. Vinga, Laia, va, que ja arribem. Ho veuràs bé avui, ho prometo. Vinga, bona! Demà morirà. Que part dormir de vivac, saps? Tot! Que hem de cuinar aquí, al terra? Ara Et dedico aquesta imatge.
Jo 2. Ah, no, jo 3. Helena rebenta bufolles. Les plagues pla. Vols dir així, Igual que abans, però és igual. Doncs, vale. Ho vull veure. Estigues sense bastó, per algú serà. Alguna cosa dolenta has fet? Ah! Ai, se m'ha aixafat! Què fas? Rebento les folles. Quantes en tens? Dues. Dues? I tu? Dues, també. Com tu? Ona, quantes folles tens? Dues, una en cada peu. Ara, i aquí ve la campiona. Quantes en tens? Moltes. No, s'ha descomptat. Necessita un àbac. Però aquí n'hi ha. Llavors aquí ha sortit i s'ha rebentat i l'hem liat. També n'hi havia aquí i aquí també ha sortit i també l'hem liat. La calavera, que té dos ulls i una boca. La Mar fent veure que mira mapes. Joder, la puta!